treballem les matemàtiques cada vegada de manera més experimental. Aprofitem que tenim els laboratoris per fer propostes d'aprenentatge, també fem molts jocs amb els iPads. Mica en mica els nens i nenes van aprenent els diferents conceptes que treballem. Gran, petit, prim, gruixut, els números... Aquest matí hem preparat un material aquí a terra. Què us sembla que hi ha aquí? Números uns, molt bé. Us en recordeu com es feia el número 1? Què fèiem? Amunt i avall. Molt bé. Doncs va, som-hi. Un peu a cada galleda, anem caminant. Amunt. Molt bé. I ara, avall. Ara jo. Bé. Anirem passant per tots els números. Aquí. Molt bé. Mira, que ha arribat aquí. Amunt i avall, fins a baix de tot. Gerard, molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, vinga, vinga. Molt bé. Ara, mira quin número 1 més ben fet. I aprofitem doncs, tota mena de materials per treballar els diferents conceptes. Hi ha dues formes de fer-lo. Per lo dels carritos de comptar o per lo dels números. I tenim que comptar les pinces, el número... Si hi ha el número 3, hem de ficar 3 macarrons. Si aquí hi ha el 6, hem de ficar 6 macarrons. Aquí hem de ficar el 2, 2 macarrons. Doncs aquí hi ha 3, hem de posar la pinça al número 3.